i dur a terme de forma creativa i professional. Agraïm a l'Ajuntament el fet de no posar-hi penes, ans al contrari, facilitats i sobretot a tots els membres de la colla gegantera que ho han fet possible, amb tanta dedicació i ganes. Hores i hores de feina i gestions que avui veuen el fruit de tot l'esforç, amb aquestes peces tan excepcionals que tornen a ballar per tots els sentiments. Hi ha més persones implicades que han col·laborat amb detalls, com la Maria Àngels Bosch, amb el mocador de la Hisenda, a la Loli Marchant per camí del Roger, a l'Helena Díaz per arranjar la capa del Roger, a la Lídia Grau pel ram de flors naturals i al Domènec del Dual pel ram de flors de Raua. Així doncs, un fort aplaudiment pel Roger, l'Elisenda i el Terrat de Sant Quintí, tenint en compte que és un gran orgull tenir aquests gegants al poble. Moltes felicitats, colla gegantera.
deseo. Yo quiero como no sabe a poco. Volvemos y volvemos y volvemos a empezar. Yo tengo un moco que sabe poco a poco. Yo pero con deseo. Yo quiero como sabe a poco. Volvemos y volvemos y volvemos a empezar.
Against the Galina.